A Canal Terrassa estem d'aniversari, va ser el 17 de gener de l'any 1986, quan es va crear la Societat de Televisió de Terrassa, el que més endavant seria TVT, i el que l'any 2000 es convertiria en Canal Terrassa, que és com ens coneixem ara. Es va fer aquesta creació el gener del 86, però no va ser fins un any i mig després quan van començar les emissions, el juny de l'any 1987, i de fet serà el que celebrarem. El juny del 2027 tenim previst fer una sèrie d'actes, oferir una sèrie de productes a la ciutadania per celebrar aquests 40 anys d'emissió de Canal Terrassa, la televisió municipal de Terrassa. 40 anys de grans professionals que han fet televisió, que han explicat a la ciutadania allò que passa a prop de casa seva i que ho han fet amb rigor, amb proximitat i tractant la informació de la millor manera possible. Quins reptes tenim per endavant ara? Doncs moltíssims, sobretot intentar aconseguir audiència més enllà de la televisió digital terrestre, de la TDT, trobar-la a les xarxes socials, al digital, a tot el que vagi sortint, anar-nos adaptant per poder arribar al màxim a la ciutadania. Doncs nosaltres que coneixem la ciutat, que som professionals, som els únics, creiem, que podem oferir aquesta informació rigorosa. També, sobretot, arribar als joves, als adolescents, que són franges d'edat que no ens miren tant, i també un dels grans reptes és arribar als terrassencs que arriben a la ciutat, que han arribat fa poc, i que també puguin conèixer-nos i puguin seguir l'actualitat dia a dia.